Ninus és una figura mítica, que podria tenir un reforç històric. La seva llegenda podria estar basada en el rei Tukulti-Ninurta I, 1243 al 1207 a.C., l'epopeia del qual commemora la seva victòria sobre Castilla de Babilònia, i va ser escrita durant la vida del monarca. La seva vida va tenir lloc durant el període millor documentat del regne assiri mitjà, i caldria situar-la en l'edat de bronze, període on es situen els esdeveniments històrics que haurien inspirat la llegenda de la guerra de Troia. Respecte a la política interna, va fundar una nova capital, Caltuculti-Ninurta, i va dur a terme obres hidràuliques importants que van permetre la redistribució de l'aigua del Tigris. També va desplegar una política exterior molt agressiva en tots els fronts. Kumanu, Urartu, Armènia, regne hitita i Babilònia, i va ser el més cèlebre guerrer del segle XIII. Tenim constància que el poema èpic, basat en les seues gestes pròpies, es va continuar utilitzant amb finalitats educatives durant el primer mil·lenni. A partir tant de la tradició oral com dels fonts escrites, naixerà una llegenda nativa que podria incloure trets i gestes que en realitat correspondrien a diversos reis assiris històrics. Posteriorment, autors clàssics com ara Heròdot i Ctèsies van reconstruir una biografia de Ninus a partir d'aquest model natiu. Més tard, en el segle I a.C., el tema torna a estar de moda, i tant Diodor de Sicília com l'autor anònim de la novel·la perduda haurien compost els seus relats. Ctèsies de Cnidos, segona meitat del segle V a.C., primer decennis del segle IV a.C., va exercir de metge en la cort persa d'Arxerxes II, i els seus relats perses ja inclouen episodis romàntics que podrien categoritzar-se com a novel·lescos. Pot ser peces històriques, com el segell del rei Sennacherib, poden contribuir a afavorir l'existència d'una llegenda sobre l'expressió d'amor d'un rei assiri a la seva esposa. En les fonts gregues, Ninus és el rei llegendari d'Assíria i Heros epònimos, de la ciutat de Nínive. Diodor Sícul es basa en els Pèrsica de Ctèsies. Ens dona a conèixer també la peripècia que va conduir al seu matrimoni amb Semíramis. No sabem si la novel·la arreplega el naixement del personatge. Els testimonis que tenim el presenten ja adolescent. La Sirpèdia, que relata l'educació del Sir i està ambientada a Pèrsia, i seria un dels models fonamentals, però també en la novel·la, inspirada en la vida del faraó Sheshonq, es donaria compte de l'interès que va dedicar son pare per educar bé el protagonista, la informació del qual incloïa també l'estudi d'estratègia militar. En la seva primera joventut, encara en vida del pare, Ninus emprèn una expedició terrestre contra Armènia, al capdavant d'un exèrcit format per helens i caris, juntament amb milers d'assiris d'èlit, 70.000 d'infanteria i 30.000 de cavalleria, a més de 150 elefants. En el cas de Sheshonq, al començament de l'obra, es narra l'atac contra Egipte per part d'uns àrabs acabdillats per un cert Uebelis. L'escena del segon papir conta una travessia pel Ponto Euxino. Tot i que la lectura del començament del text és problemàtica, està clar que el príncep assiri i la seva tripulació han arribat com a nàufrags a la vora del riu Hippo, a una platja de la remota Colquídia. Hi ha la possibilitat que el mateix rei assiri es presente davant de la reina de les Amazones, o Caligènia, o qualsevol una altra reina oriental, i conta el seu naufragi propi ocultant la seva identitat com Ulisses, en la cort dels feacis.